La DEO Conca de Barberà celebrarà la 50a edició de la Festa de la Brema de l'Espluga de Francolí amb una quinzena d'activitats. Serà el cap de setmana del 26 al 29 d'agost, i és que aquesta edició especial s'ha programat amb actes descentralitzats, adaptats a l'actual situació, però també es recuperarà el tradicional recinte firal a la plaça Montserrat Canals. Els visitants hi trobaran una quinzena d'elaboradors. Creiem que enguany l'escenari és diferent i en part doncs més esperançador, i tornem a proposar doncs la 50a edició, i aquest 2021 sí que proposem que hi hagi recinte firal, és a dir, mostra de vins i caves i també productes locals a la plaça Montserrat Canals, un recinte semblant al que tenim en ment del 2019 enrere, però amb certes diferències importants. La primera seria l'aforament, la segona seria la reserva prèvia. Enguany les activitats que destaquen són el tas maridatge a càrrec del sommelier Enric Català, el sopar maridatge Brinda amb Bacus al restaurant Four Events o el tas sub-25 de combinats de vi. També hi haurà propostes culturals, com Vi, Closa i Estrelles, que és un espectacle lúdic i divulgatiu, i una altra novetat del certamen seran diverses actuacions teatrals que es desenvoluparan en tres espais diferents de l'Espluga. Amb tot plegat, es vol donar una empenta al món del vi. Per la seguretat absoluta de que s'omplirà, perquè convençut, vull dir que perquè la gent té moltes ganes de fer coses. També en tenim els elaboradors, jo estic segur que, per exemple, quatre gotes no faran marxar la gent. Enguany, dels actes de la 50a edició de la Festa de la Brema, també hi haurà el 30è concurs de vins de la DEO Conca de Barberà, que renovarà amb un nou format.